Avui us expliquem com preparar aquestes galetes de Nadal. Són molt senzilles de fer i els podeu preparar amb els petits de casa. Necessitarem uns motlles de galeta, algun bol i un corró. Els ingredients que ens faran falta són 150 grams de mantega, 100 grams de sucre, un ou, una beina de vainilla i 250 grams de farina. La mantega la traiem de la nevera unes hores abans. Obrim la beina de vainilla, la rasquem i retirem tota la polpa. En el bol on tenim la mantega hi posem el sucre, la polpa de vainilla i ho barregem. Seguidament hi afegim l'ou i continuem barrejant. Ho podem fer amb les varetes o amb una espàtula. Comencem a incorporar la farina. Ho fem amb 3 o 4 vegades i continuem barrejant, però ara amb les mans. Al principi se'ns enganxa molt, però a mesura que hi anem afegint la farina, la massa agafa consistència i es va desenganxant de les mans i de les parets del bol. És un procés ràpid i senzill, no tindreu cap problema. Us quedarà una massa de textura llisa i una mica elàstica. Deixem la bola en el bol, la tapem amb paper film i la deixem reposar a la nevera durant una hora. Mentre agafem la safata del forn i li posem paper vegetal. Passat el temps de repòs, agafem la bola i la traiem de la nevera. La posem damunt de paper film i la cobrim amb un altre paper film. Amb l'ajuda d'un corró l'anem estirant. Ens té que quedar un gruix aproximat de mig centímetre. I ara ve la part més divertida. Agafem els motlles i comencem a fer galetes amb la forma que més ens agradi. A mesura que les anem fent, les anem col·locant a la safata del forn. I amb els retalls de massa que ens quedin, tornem a fer una bola. La tornem a estirar i continuem fent galetes. Les entrem al forn que tenim precalentat a 180 graus i els hi tindrem uns 15 minuts. Cada forn és diferent. Hem de vigilar perquè no ens quedin massa daurades. Les deixem refredar i ara decidim si les volem deixar tal qual o les volem decorar amb glassa. En cas que les vulguem decorar, per preparar la glassa necessitem 100 grams de sucre en pols, una clara d'ou i unes gotes de suc de llimona. Posem la clara d'ou en un bol i la muntem a punt de neu amb les varetes. Afegim el sucre en pols amb 2 o 3 vegades i l'anem tamisant amb un colador. Anem remenant fins que ens quedi la textura desitjada. Aproximadament farem servir unes 6 o 7 cullerades de sucre ben plenes. Afegim unes 6 gotes de llimona, remenem i en funció de la textura que tinguem podem afegir una mica més de sucre o no. Si ens passem amb el sucre i ens queda massa seca podem afegir una gota de llet, però compte, una gota i prou perquè la textura canvia de seguida. Posem la glassa a la mànega pastissera i ja podem començar a decorar les galetes. Hi ha 1000 maneres de fer-ho. Una d'elles és resseguint la forma, però feu-ho sempre una mica per dins de les vores. Nosaltres hem decorat totes les galetes amb glassa de color blanc, però si li poseu colorant podeu fer diferents colors. I quan les tinguem decorades només hem d'esperar a que la glassa s'assequi i ja les tenim llestes. Esperem que les feu i gaudiu una bona estona amb els petits de casa. I abans de marxar, no oblideu deixar-nos un like o un comentari. I si encara no us heu subscrit, feu. Així contribuïu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.